benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Morabanc Camporra, Joan Peñarroya. Comencem, Joan, per una valoració del partit, sisplau. Bé, bona nit. Bueno, contents per la victòria. Veníem d'una setmana complicada, perdent partit contra Vitòria a l'últim minut i quedant eliminats de l'Eurocup, i avui era un partit important, a part se'ns afegeix la lesió de l'Andrew i tot ho complicava una mica més, i sabíem que venia un rival doncs, bueno, amb circumstàncies similars a les nostres i un rival amb molta experiència. Crec que comencem el partit bé, però en aquests tres primers quarts és evident que tenim una sèrie de problemes, sobretot amb el nostre rebot defensiu, que fa que ells estiguin a partit, fa que el rebot ofensiu els fa, jo crec que està vius al partit. Fins i tot tenim un moment al tercer quart en el qual ens podem anar 10 a dalt amb la safata que fa el Jack Vlasic i que li piten falta d'atac, i a partir d'allà tenim uns minuts força complicats en el que no gestionem bé la nostra ansietat, en la que el rival entra a partit pues, perquè ens superen totes les situacions de lluita. Però igual que això ha sigut així els tres primers quarts, ja han tingut una superioritat molt gran. En l'últim quart ho hem capgirat, l'equip ha agafat 7 rebots ofensius, o sigui, el que ens havien fet ells en aquell moment ho ha fet el nostre equip, els hem agafat 7 rebots ofensius que ens han donat molt, i hem aconseguit controlar el rebot defensiu a la nostra pintura, i ens emportem una victòria important. Jo crec que una victòria merescuda, patida, com són totes, i bueno, pues a gaudir d'aquesta victòria i a preparar pues, el següent partit. Preguntes? Joan, bona nit, enhorabona per la victòria. Tens la sensació d'aquests darrers minuts que s'han jugat avui i que en altres ocasions se li han escapat a l'equip i acaba perdent, doncs probablement són les millors finals de partit que ha tingut l'Andorra en aquesta temporada i que potser li feia falta a l'equip? Bueno, partit com el d'avui, en el que semblava que estaven fent masses coses o estaven passant, a part dels que fèiem nosaltres, estaven passant masses coses com per guanyar el partit, l'equip ha donat una passa endavant. I ens portem el partit més que per l'encert, que no l'hem tingut en aquells moments finals, per jugar en cap i sobretot per atacar molt bé, després de fer bons llançaments, per atacar molt bé el rebot ofensiu. Jo crec que, no sé, ara no recordo, però els dos o tres últims minuts Musa agafa rebots, Blau agafa rebot, Gelinek agafa rebot ofensiu, i això ens dona la tranquil·litat. Bueno, esperem que ens doni confiança per aquests finals als quals estem pues, força acostumats. Després també una qüestió, Gelinek, màxim anotador amb 23 punts, però hi ha 5 jugadors per sobre de 10 punts. Suposo que quan mires el teu equip t'agradaria que això succeís cada setmana, no? És el que busca un, que hi hagi aquesta polivalència sobretot en atac. Sí, hem fet 99 punts, està molt bé, guanyar un partit amb 99 punts està molt bé, ells ens han fet 91. Jo crec que avui la nostra defensa, més que no ser bona, ha patit molt amb el rebot i això els ha donat moltes opcions amb ells. Em sembla que han anotat 20 i pico punts de segones opcions, que és el que ha fet que durant molts minuts del partit ells estiguessin a partit, no? M'alegro pel Gelinek perquè hagi tingut un partit amb brillantor, i bueno, això espero de l'equip. Tenim que funcionar com a equip, un dia funcionen uns altres funcionen uns altres. És evident que quan tenim més jugadors que sumen però són més perillosos, però necessitem de tots i de tothom. M'agradaria parlar-te una altra vegada de la Copa del Rei. Queden 4 jornades pel tall i està a una victòria. Com veus les opcions? I també et preguntar-te pel proper partit, perquè és molt decisiu. Ja saps el que penso jo d'això. La Copa del Rei es parla quan falten dos partits per acabar la primera volta. Estem allà, però segurament nosaltres per anar a la Copa del Rei tenim que guanyar tots els partits d'aquí al final. El nostre objectiu és preparar el partit de l'Usafaca, tot i que no tenim opcions a l'Eurocup, però ens agradaria acomiadar-nos bé, intentar recuperar els jugadors que estan tocats i preparar molt bé el partit de dissabte que ve a camp d'Obradoiro. A partir d'aquí
la Lliga no s'acaba ni amb la finalització de l'Eurocup ni amb la classificació per la Copa del Rei, la Lliga és molt llarga i el nostre objectiu clar és fer-ho bé a la Lliga regular i amb això estem, i no s'acabarà ni d'aquí dues jornades ni d'aquí quatre, o sigui que anem a preparant-se bé per tot el que ens queda fer-ho bé. Què t'ha semblat les decisions, l'actuació dels àrbitres al llarg del partit? Partit estrany. Ha sigut un partit estrany, un partit en el que, com he dit abans, han passat moltes coses, moltes nostres, moltes que no depenen de nosaltres. Ha hagut un moment en el que això ens ha fet marxar del partit, perquè és així, i bueno, hem aconseguit tornar. Sempre dic el mateix, l'arbitratge és una part més del joc del qual tu tens poc a dir. Agafant una mica l'exemple del David Janer, et volia demanar sobre el David Walker, que no està tenint encara la solidesa que tenia la temporada passada. Que creus que li falta potser un partit com el que ha tingut avui el Jelinek, que tampoc estava tenint fins ara molts bons partits? Jo no crec que el David no estigui jugant com la temporada passada. Que passa que poder estàvem pensant que el David Walker aquest any seria aquí un jugador referent a la competició, i aquesta lliga és molt complicada, i el David té partits bons i altres que no són tan bons. L'altre dia a París anota 14 punts, si no m'equivoco, i té moments de brillantor. Aquesta lliga és molt difícil, juguen els millors jugadors. Els millors jugadors de fora de la NBA juguen a aquesta lliga, i el David té partits millors, partits pitjors. Tots estem amb aquesta sensació de que el David arribarà un dia en el que explotarà, però ell està fent la seva feina, segurament és un dels nostres jugadors defensius més sòlids, i sabeu que no m'agrada personalitzar. Avui no ha tingut un bon partit, però per això estan els equips, però quan un no té un bon partit surti un company i ho faci bé. Fem una última en castellà, si no en teniu més. Joan, una valoració del partit, per favor. Bueno, un partit important, veníamos de dos derrotes doloroses, una producida en l'última jugada pràcticament aquí contra Baskonia i després la de París con l'eliminació de l'Eurocup, i teníem marcat este partit com molt important. Además se nos añade la lesió de Andrew, con lo cual nos ponía en alerta. Empezamos bien, creo que nuestro nivel defensivo y nuestra puesta en escena es buena, pero empezamos a sufrir problemas en nuestro rebote defensivo, lo que ha durado los tres primeros cuartos, que nos ha generado muchas dudas y ha generado que ellos anotaran muchos baskets en segundas opciones y que nosotros no pudiéramos desmarcarnos en el marcador. Todo así, en el último cuarto hemos conseguido girar esa tendencia, y algo que no habíamos dominado, pues en el último cuarto hemos dominado nuestro rebote defensivo y hemos castigado, me parece que con siete rebotes ofensivos a Bilbao. Una victoria importante, una victoria difícil, luchada, y contentos por seguir en esta línea que estamos mostrando en las últimas semanas. Sí. Hasta que quedo aquí, buen Nadal a tothom, Del Redavet Bilbao Basket del Comercich. Comenzaremos como siempre con una valoración del partido. Una valoración del partido, por favor. Hemos visto un partido muy, muy interesante. Hemos visto un partido muy interesante hasta final, hasta últimos tres minutos. Voy a decir, Andorra ha merecido ganar este partido. Nosotros no hemos defendido bien, especialmente el primer tiempo, y luego en últimos cinco minutos, con partido empatado 81-81, hemos hecho errores que en un campo como aquí en Andorra no te perdonan. Tres balones perdidos enseguida, tres rebotes ofensivos han cogido jugadores de Andorra, y allí se acabó el partido. ¿Preguntas? Buenas noches. Un partido con decisiones arbitrales como mínimo extrañas. No sé, ¿qué le parece? ¿Qué le ha parecido la actuación de los árbitros? Bueno, no me gusta hablar de árbitros. Estoy centrado en nuestro trabajo, errores que nosotros hicimos. Árbitros
y como jugadores y como entrenadores hacen errores y su trabajo no es fácil, es importante que no tienen ninguna tendencia. Yo no creo que han tenido una tendencia y ya está. Sí, estem. Gracias.